Plaças-vos de fácil. Vos pudeți prezenta? Soy Anno Ensalbert, soy sortido d'un vilatge de Ruergue, que se dice Columbies. Caneri pizzuno me sunabo Anno, utabe Annetto, un Anu, e caneri ai saple me disio Annasso. Ai mi pla che me disu l'Ensalberta, perché in Ruergue haben la costume de feminizzar los noms de famiglia per las fennas. E acco m'agrada. A pieggia sul gusto. Ara de mori en Gascugna, aquí a Tarba, fa 13 anys aquest annado que hi sui. Donc, sui passado de lengua d'Ucià al Gascú e tot se passa pla. Così descobrigueres la lengua. La lengua se parlava a l'hostal. Era una família de paisans, hi havia 3 generacions de l'hostal. Érem pas menys que 9 a taula cadascun, donc ce que fa que la llengua se parlava tosten. A nosaltres, els infants, parlàvem francès, però la llengua l'usieren tot sol. I ce que fa que aquella llengua és passada per les orelles i pensi que és rentrada dins eu i no pot mai tornar a sortir. La llengua me permet de ser ce que soy, finalment. Si volets, és un tros d'humanitat a eu. És ma façon de ser aquí, de lo monde de Dieu. És la meva vibració, si volets. Cal vos aprenguet la lengua? Donc, en de fora de la família, al liceu, aprengué l'occità. Mon professor d'occità, qui era l'abat Cumbos, que se disait també Cantalausa, nous parlait de la culture occitane com una culture que era mil·lenària i que se parlava per tot en Europa. Mais cal dire que a la tout au début, quan nos parlava d'acord, lo cresió pas. I passat els primers curs, finalment, m'ha obert un pau a ma consciència occitana. És com si volés fintavi aquí per un bitxo finestru i tot un cop és una grande finestra que se duep. Ses prest? Atenció. Vos servis la lengua nostra? La lengua me servis de ma vida de cantaire. Sui a treballar pel moment sur el repertori de Ruergue. Hem muntat un grup un trio, se diu Pelles Bellades. Fazem de recerca entre la polifonia, un pau de creació i la voix acompanyada. Un mot o una expressió que vos agrada pas? Identitat. Ha estat utilitzat per els polítics d'extrema dreta i ara per tots els polítics de totes les capelles que se'n serveixen per acabar de nos quillar els uns contra els altres. M'agradaria de le reemplaçar per el mot humanitat. Se dizem foto d'identitat o la foto d'humanitat és completament diferent. Quand ses prest? A pieggia sul butto.